Hola! Mira, m'he afaitat. Jo també. I ara hem sortit a sopar. I com no, Kebab i... què soparem? Kebab i en iogurt al revés. Hòstia, això és molt gros, no? Kebab de iogurt. I aquí hi ha dos durums. Un aquí i l'altre aquí. I hem provat el kebab, aquí a Turquia, però era un kebab més especial, era un kebab que anava en un plat. Sí. Però el kebab de veritat que tots coneixem no l'havíem provat encara. No. Mireu el kebab, va. Està tremendo. Està molt bo. Està tremendo. No porta salsa de iogurt. Però porta un oli que no sé què és, que està tremendo, germà. Està bo, sí. Kebab aprovat. Vinga, bona nit, nosaltres ens acabarem això i demà serà un altre dia aquí, a Bizanci, a Constantinoble, a Istanbul. Ens veiem. Segon dia. Hello. How are you doing? It's cold. Yeah. Where are you going? To the Hagia Sophia and maybe the Blue Mosque. Yeah. Today is Wednesday, right? Wednesday. Yeah, I think maybe. so. Yeah. Then Yeah, Sophia, Blue Mosque is free. Oh, yeah? Oh, If they try to ask you money, it's a scam. Okay. Yeah. they scammed us in the Istanbul card. Yeah. Really? Yeah. How much did you buy it for? We paid like 200 for the card, but it's free. Yeah. And the card is like maybe 70, 80 lira. 70 liter. Okay. We paid 200. We paid 200 liter. Oh my goodness. And then with Swedish. Well, With a Swedish shop. yeah, we tried to buy some Turkish delights, but Yeah. Yeah. we want a little bit, not Yeah, so not much, too and that's And they started putting in the box. and then- A lot. yeah, a lot, yeah. Yeah, they are trying to get money. Yeah, of course. And It's okay. When you go, you just point him. I want this specifically. Like here, if you say you want a little bit, you don't hear it. Here, the scammer will tell you about the most is taxi drivers. yeah, Yeah? They will kill you, I swear. There's a taxi meter, Yeah. but they don't use it. okay, They, Okay. they say you Yeah, they whatever just tell you the price they want. okay, So Wow. if you take a taxi, you say it to them directly. yeah, I want the meter. You have to turn it on. If the taxi moves like 2-3 minutes and it doesn't, tell him that you are calling the police. He okay. will be scared and then they will turn it back on. Okay. Because sometimes they will move maybe half a kilometer and And turn it back. off. Yeah. Okay. Yeah. Oh, we want to take the transport public. Yeah. Yeah. It's the same. And we can go all the So you cities. can just use the trams or the Yeah. metro Yeah. or even the buses. Yeah. We're gonna try now some plans and then go to Hagia For Sophia. kebab, like I know a good place, but it's far away, like Yeah. far away. And here's Maybe there's one restaurant, it's called Balkan. Balkan. Yeah. Here. It's around there like 5 minutes. Balkan. Walk. Yeah. Okay. You can check it on the Yeah. map. Then see. If I wanna eat out, that's where I go. Yeah. Yeah. Okay. So see you later in the Take care. See you later. Ciao. Ciao. Uf. Doncs, segon dia, aquí a Istanbul, i està plovent. Ciao. Ens estem trobant gent del hostel, ara sortint, ell era com el recepcionista del hostel, El que porta el bar, una el que miqueta, porta el sí. bar, exacte, ara ens hem creuat amb la que també porta el bar. Al matí teòricament l'ha de portar, però ja veig que aquí passen una mica. Ha estat plovent tot el dia i tot el matí, i que hem sortit bastant més tard. I clar, al final hem dit, si ha de seguir plovent, sortim igual i anem a dinar, llavors anem a visitar... El que queda cobert. Com Sí, vam dir ahir, que- exacte. Amigo, vamos. Vamos aquí. Ya tenemos sitio, gracias. Doncs anem als dos coberts Sí, i així no ens mullem. sí, anirem a
a la Santa Sofia, la Hagia Sofia, en turc Hagia Sofia, bueno, com li vulguis dir, que és la mesquita més gran i més important d'aquí. Llavors la que hi ha al costat, que és la mesquita blava, la Blue Mosque, que és, per mi, bueno, per nosaltres dos és més... És més maca per fora? Més maca per fora, sí. És més maca, ja volem per dintre veure quina és més ratxolona. Sí, perquè avui... Perquè avui quasi ens atropellen una moto. No, però avui portem pantalons llargs. Per cert, avui a les 5 del matí ens ha despertat això, almenys a mi, no sé tu, el Deixonse. I me cau amb la mare que els va parir, Estava rebentat i anar sonant això durant 10 minuts. Ja no. Prefereixo tenir campanades a no tenir aquest almuetzi. Perquè si és ara, mira, si són almuetzi que ara tancar-te, perquè ja està, estem desperts. Però a les 5 del matí, cabron. Fill de puta, més al costat del hostel. Sí. Aquest és el lloc que ens ha recomanat el tio del hostel. Un menú, bufet, vas passant per aquí, vas agafant cosetes, uau. Fa pinta que és bo, perquè hi ha una cua. Sí, estem fent cua fora. Suposo que et pots assentar per allà, o si no, te jodes. No sé. Bueno. Molt bé, què ens hem pillat? No ho sé. Això? A veure, això és com mac and cheese de lasanya, pollastre amb arròs, una... Pollos raros amb carn a dintre. un cullo de toro arrebossat. I un iogurt amb maduixeta. Ah, molt bé. Jo tinc tzatziki, el mateix d'aquestes boles arrebossades, una mica de verduretes amb vinagre, pebrotets, cogombres, i això és com una lasanya d'albergínia, amb jalapeños, i aquí una baklava de pistatxo. Strange man. Lloc, per mi proof, per a ell no tant. No tant, però per una cosa, i és perquè m'he trobat un pèl a dintre un dels bunyols. I em queda molt fàstic que hi hagi un pèl a dintre el menjar. Però està bé, és un lloc autèntic, realment autèntic, Tothom fa fila, demanes, t'ho dona així, És en plan pa, tu menges a tope i te'n vas a casa, i ja està. Hem acabat just acaba de menjar ell i ja estava recollint el plat. Sí. Ara anirem a visitar la Santa Sofia, la Mesquita Blava. La Mesquita Blava és gratis, en principi. I la Santa Sofia va ser una basílica bizantina, la més important, té a dins tot de mosaics bizantins i és molt xulo. Llavors, amb els otomans es va convertir en una mesquita, li van fotre els minarets, aquestes 4 torres al voltant, i el 1935, quan ja Turquia era una república, es va convertir en un museu. O sigui, tu podies passejar lliurement per dins i tots els mosaics estaven descoberts, no? Què passa? Doncs que ara, just el 2020, s'ha tornat a convertir com en una mesquita funcional. Per tant, torna a haver-hi horaris de pregàries, es tanca la mesquita durant els horaris on es resa i es tapen els mosaics i està més controlada l'entrada per dins i no és tan lliure i la vista no deu ser tan impressionant, la visita per dins. Que tampoc no entenc perquè si tens tantes mesquites en la ciutat, per què has de convertir just Santa Sofia també en una... És que clar, tens just la Mesquita Blava al costat. Tens una mesquita enorme al costat i deixeu allò com a museu. Exacte. Això sí, què passa? Que els musulmans resen 5 cops al dia. 5 cops al dia. Per tant, la mesquita es tanca durant 5 cops al dia per resar. No pots entrar si no és que ets musulmà i vas allà a practicar la teva oració diària. I clar, 5 al dia, imagineu-vos. Resen primer una just abans de que surti el sol. O sigui, allà ben d'hora al matí, resen un cop. La segona és quan el sol està a dalt de tot, al migdia. La tercera és a mitja tarda. La quarta és a la posta de sol. I la cinquena és quan ja s'ha fet de nit.
O sigui que tens 5 hores, 5 moments al dia que has d'anar a resar. Un a les 5-6 del matí, l'altre a la 1 més o menys del migdia, l'altre per allà a quarts de 5, les 5, un altre a quarts de 8, quan es pon el sol, i l'altre per allà a les 9, les 10, quan ja s'ha post el sol. 5 cops al dia, o sigui, imagineu-vos la rutina que has de tenir. I has de mirar això perquè molts cops arribes a Santa Sofia i estarà tancat perquè just fan alguna d'aquestes pregàries. Ara, més o menys, ja hauran fet la del migdia, tot i que el sol ben bé no es pot veure si està a dalt de tot o no, però sí que aviam, si podem entrar. Ens trobem davant de la Santa Sofia amb els seus andamis impressionants i a l'altre cantó hi ha la Mesquita Blava. Veieu? Està plovent, per tant aprofitarem per visitar aquests llocs. La Mesquita Blava en principi és gratis, la Hagia Sofia només és gratis per als que són turcs. I musulmans. I musulmans. Els que van a resar. Exacte. Clar, és l'edifici més important i simbòlic de la ciutat, que construït al segle VI per Justinià, com vam explicar a l'altre vídeo. Està posant a ploure i el mòbil no veig res a la pantalla ara, que està tot ple de gotes, Som a dins. Ja som aquí. Fantàstic. Hem hagut de pagar 5.700 per l'entrada, o sigui, unes 2.000 i pico cada entrada. Pots pagar una reduïda, però la reduïda simplement entres a un balcó amb vistes i ja està, i prou, i te'n vas. Que no, o sigui, i com que està sota construcció en aquells andamis, no val gens la pena. Realment, si has d'aprofitar, vens aquí i has de pagar l'altre, que és una borrada de diners, quasi són 80 euros, o sigui, imagina't. Al principi et fan un control i jo tenia una forquilla per menjar, evidentment, perquè es fan servir per això, per menjar, i es veu que no es poden entrar forquilles. Una forquilla... I ganivet? Ganivet no el tinc de plàstic, la forquilla la tinc de ferro. O sigui que, clar, ja no podré, jo què sé, assassinar algú amb una forquilla aquí dins la mesquita, no? O sigui, sobre que he de pagar tant i em treu la meva forquilla per menjar, tio. Vaya cabrons. Hem entrat a dins, és increïble. Veieu aquestes estructures d'aquí, que hi ha aquí dins de Santa Sofia? Això és una recreació, volen construir una torre Eiffel a dins. Veieu? Increïble, Increïble torre Eiffel que voldran construir aquí dins. Me cago en Déu. És gran, l'espai, a més. És gran l'espai, però cago en sa puta mare està en construcció. Santa Sofia. Santa Sofia. Mira, per aquí hi ha d'això, els bizantins. Aquest és un monarca bizantí. És un... Pot ser que sigui Justinià, no sé. No ho sé. Realment no sé llegir bizantín, no sé llegir grec. Fa cara moro, però, Tot el respecte a nosaltres, també. Que ara no s'aprecia tant perquè, clar, han fotut tots aquestes barrots aquí al mig, però allà dalt, allò negre, és la cúpula. I clar, és una cúpula molt, molt gran, i això per aguantar-ho, clar, per ser l'època del segle VI, quan es va construir això, doncs era una innovació bastant forta i van haver de, doncs, suportar aquesta cúpula construint aquests triangles així corbats, amb totes aquestes semicúpules i tot, perquè si no, és que clar, l'espai per dins no té cap suport. Ara sí, té aquestes merdes d'aquí al mig, però clar, l'espai és realment un espai molt ampli, amb una cúpula molt gran, i perquè aquesta cúpula no s'ensorri pel mig, doncs van haver d'anar fent això, totes aquestes mini com cúpules i arcs corbats, com triangles aquests corbats així, llavors suportar-ho ja finalment amb les parets i tot, i amb els arcs que hi ha a baix. Que no són andamis, sembla que ho vulguin deixar ja fix, això. No sé pas què és. No ho sé. Perquè si fossin andamis serien com el que hi ha dintre, que sí que són vestides. M'encanten les vestides, tu. Així està la cosa ara. Això es veu que és un viking que va venir aquí com a soldat i va dir, pues deixa'm el nom. Sí. Ja que estic aquí. Clar, perquè els kings no eren... Eren pagans, tenien a Tor. Clar, exacte, eren pagans, no eren cristians, i va dir, arriba aquest viking, no? Aquí, imagina't on van arribar els vikings, flipes, fins a Istanbul. I aquest tio es va colar aquí i va escriure el seu nom aquí. Halfdan, no es diu? Halfdan. Sí, va escriure el seu nom aquí, en aquest banc. Un geni. Sí. I allà, mireu,
Què es veu allà? Allà, veieu que hi ha unes cortines blanques, allà darrere hi ha uns mosaics romans de Jesús i la Verge Maria i per tant estan tapats. A les mesquites no s'accepten imatges, no sé si té imatgeria, o sigui, sempre no es pot representar Déu amb cap imatge. I tot el cristià, evidentment, també. Tot ho han tapat amb aquestes cortines blanques. I no el treuen perquè es veu que des de l'islam respecten molt el cristianisme, el budisme, totes les altres religions. Sí. I per això no ho treuen. Sí, clar, perquè hi ha un respecte. Hi ha un cert respecte, però això sí, l'han tapat. La tapen. Té tanta història aquell lloc. Tenim una firma d'un viking, art romà, l'art otomà musulmà i l'art modern de les vestides. M'han agradat gens les vestides. És que clar, tio, és que ocupen tota la vista, les vestides. Pues sí, és increïble, es barregen moltes coses. Aquests sí que els han destapat. Per sort, aquests sí que es veuen perquè estan com més arraconats, aquests mosaics. Tapen quan és hora d'oració tots aquests, Podria ser. Ah, mira, allà hi ha el de Sant Joan. Sant Joan Baptista, sempre es veu amb aquest. És el nostre col·legonya, Sant Joan Baptista. Sí, va així com més... És un soci com nosaltres. Exacte. És Sant Joan Baptista, al costat Jesús i al costat la Verge Maria, deu ser. Sí. Si t'he de ser sincer, bastant decepcionant. Sí, bueno, entre que estaven... Entre la forquilla. Que m'han pres la forquilla a l'entrar. Que has de pagar no sé quanta pasta, que la visita és bàsicament està per dalt uns balcons. També entra a l'entrada un museu que no sabem on és. Que està per allà, que ara hi anirem perquè, clar, com que ja hem pagat, doncs... Sí, no val el que costa. No, exacte. Ni de cony. Tu pots anar per allà i, en canvi, els que són musulmans i turcs poden visitar per tota la part de sota i totes aquestes coses, que em sembla una mica, la veritat, una edificació que es va construir al segle VI, quan ni Mahoma existia, i que facis això, que divideixis, no, és que només els turcs poden anar per tot i visitar-ho tot, i els turistes han de passar només pel balcó aquell i a tomar pel cul. Però no em sembla bé. Sap greu. Sí, si l'entrada costés 5 o 10 euros, et diria, bueno, mira, sí, ho han vist, per dintre és xulo. Exacte. Ha valgut la pena. Però clar, al pagar 40 pagos cada un, dius, doncs potser no val la pena, perquè amb aquests 40 pagos ens mengem com una setmana sencera, saps el que vull dir? Sí, exacte. Sí, bueno, ara aviam si ens podem corrompir algun artefacte del museu, perquè, clar, que em tornin la puta forquilla, aviam si hi ha una forquilla bizantina allà, me regalin, sobre robant. És que, clar... Et roben amb l'entrada i et roben forquilles. Què es pensen que farem la forquilla aquella? Desmuntar la vestida, tio? Home, però seria una bona idea, Sí, tomar pel cul, home, s'ha acabat. Ara no el pot visitar ningú. Ara ningú. Aquest, li treuen la forquilla, jo porto una puta pallaresa, una navalla així, a la maleta. No, i la forquilla no puc. No, joder, cago en Déu. Però si no hi punxa una merda aquella forquilla més, té totes les puntes, les té rodones. No es pot punxar, tio. Serveix per punxar la merda que cuinem quan estem del càmping, ja està. Bueno, segurament hi ha alguna forquilla d'algun sultan, alguna merda. Voler la forquilla del sultà, d'en Solimà. Mira, està allà al museu. Som-hi, aviam. Espero que no hi hagin vestides a dins del museu, perquè ja me joderia, saps? O sigui... I espero que no treguin la cullera. Ara passaré la... Ara em faran treure la cullera, saps? Déu puta. Estem al museu. Per sort, això és gratis, l'audioguia, així te n'enteres una mica. És un alcoholímetre. Amb l'alcoholímetre aquí. Fet com 20 minuts de... com una pel·li interactiva, entre cometes, que tu anaves caminant per les sales i anava a fer com... Està bé, ja l'ha explicat una miqueta la història. Bastant ja la coneixíem, ja l'ha explicat ella abans. Però bueno, ens han afegit algunes coses, com per exemple qui van ser els arquitectes que la van fer i aquestes coses. Exacte. Però bueno, i ara hi ha museu normal. Sí. Hi ha un gat. Hòstia, hi ha un gat dins del museu, mireu.
Hi ha gats a tot arreu, aquí. Tot dins el museu i tot un gat. Santa Sofia no està dedicat a una santa, sinó està dedicat a... significa Santa Saviesa. Sofia és saviesa en grec. És raro que se li digui Santa Sofia encara si és una mesquita, no? Perquè és la saviesa. Saviesa. Savis. Encara aquí al museu no he trobat forquilles, però mira, hi ha aquí algunes culleres. Forquilles no, però culleres sí, Potser per això me l'han robat, perquè els hi faltava la forquilla. Exacte. Mira que hi ha aquí, fins i tot en el museu, el decret del president per canviar-la cap a una mesquita un altre cop i deixar que fos un museu. Que s'ho foten aquí a la cara, sobretot. L'Erdogan va afirmar això, president de Turquia. Bueno, no sé, no deixa de formar part de la seva història, però clar, fot 5 anys d'això. Jo crec que és una mala decisió, però bueno. I aquí, mira, que han sortit del museu i hi ha gats per tot arreu. Aquí a l'entrada del museu. Què tu? Anirem ara a la mesquita blava. La mesquita azul! I ens acaba de dir un tio que tenim mitja hora per entrar, perquè a les 4:30 fan se'n van a resar, sí. Fan les oracions. Sí, així no... Així no, Començaran la tercera oració, que és la mitja tarda. Exacte. Home, seria guai veure-la, però clar, no està permès. I ens han dit més d'un cop que semblem... Que no tenim cara de turcs. Sí. Que... Els diem d'Espanya i diu, doncs podríeu ser d'aquí perfectament, nosaltres sí. Flipa, Vaya bicharraco. Bueno, això està més xulo, Suposo que és perquè és més moderna, ja sabien com fer-ho millor. Però és bastant espectacular, I com que estem entrant en una mesquita, hem d'anar sense sabates, descalços. Sin zapatos. Exacte. Aquesta gent no saben el superpoder que tenen els meus peus, Es començarà a dormir de la gent. Es començarà a desmaiar la gent per dins la mesquita i tothom pensarà, ostres, que ja arriba l'hora de resar. I no? No fan bosses pel meu tamany de peu, no m'hi caben les sabates. Estem a dins. Hem entrat. Vaya locura. Es nota també que aquesta mesquita és més nova que l'altra. I no hi ha cap icona, no hi ha cap representació humana ni res d'això. No. Com ha de ser una mesquita. Està tot escrit, deuen ser versos del Coran. I és una sensació curiosa la d'anar descalç a dins una caixera. Sí. Estàs entrant a un dels llocs més importants d'Istanbul i vas descalç com si anessis per casa. Exacte. És una sensació estranya. I aquí és on fan les oracions. Això és la part turística, diguem-ne, per visitar, on estem nosaltres. I aquí és on fan totes les oracions. I d'aquí 10 minuts començaran a xerrar entre aquesta mesquita, la mesquita blava i la Santa Sofia es començaran a xerrar un altre cop. I ens fotran fora. فإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. No hi ha ningú, no? يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير أفمن زين له سوء عمله فرآه Ens han fotut fora. Sí, ens han fet fora. No hi havia gaire gent a dintre, tampoc, però... Bueno, suposo que volen estar tranquil·lets.
I ell s'està... A veure si li interessa passar-se a l'islam. Sobre el Islam. El Islam es un modo de vida natural y completo. Alienta a uno a prestar la debida atención a su relación con su Creador. Enseña que las personas encuentran verdadera felicidad y paz duraderas al estar cerca de Dios, siguiendo su guía y realizando buenas obras. Mira. Y los 6 aspectos de la creencia del Islam. Una és la creença en Alà, l'altra és la creença en els àngels. No? Quins? Els àngels com Gabriel i l'àngel de la mort. Vale. La creença en els llibres revelats, o sigui, els llibres sagrats. Els llibres sagrats, el Coran. El Coran. El Coran. La creença en els profetes, que els profetes s'inclou Adán, Noé, Abraham, David, José, Moisès, Jesús i Mahoma. La creença en el dia del jutjament, o sigui, quan vagis al cel, no? Que et jutjaran i tal, i aniràs al cel o a l'infern, no? M'imagino. I la creença en el destí diví. Divino de la muerte, tens un destí. Los 5 pilares de l'adoració. 1. La declaració de fe. 2. Les 5 oracions diàries. 3. La caritat anual. 4. El ayuno anual, o sigui, el ramadà. El ramadà. 5. La peregrinació, o sigui, anar a la Meca. Ho fan tots, no? Els musulmans anar a la Meca algun cop a la seva vida, crec. Sí, jo crec que sí. Sí. I ja està. Resum de l'islam, aquí amb un pamfleto, com si fos de museu. Així. Flipes, Amazing Mosque. Amazing Mosque. Tornem al hostel una miqueta. Ja hem visitat la Mesquita Blava, la Santa Sofia, i per si us pregunteu on es troba el nostre hostel, mireu, és aquí el nostre hostel, estem en un basar. Basar? Aquí és el basar. Hostel. I això és el hostel nostre, està allà al fons. Bàsicament estem dormint en un basar. En realitat està més bé del que sembla i pel que vam pagar està molt bé. Exacte. Mira, mirant les escales i tot. Per sort tenen aquí un ascensor. No sé si està a la planta 1, sí. Gran ascensor. Hola! Nosaltres estem al 4è pis. I cap allà. I és una habitació només de nois. Sí, mireu l'ascensor. No té portes, només té l'exterior, per tant. Ara pots fer xup i empènyer la porta. Hop. Quarta planta i aquesta és la nostra habitació. Veieu?